Benvinguts i benvingudes a una nova lliçó de Xarxa MOOC. Soc Mari Iglesias, professora de la Universitat d'Alacant, i vos parlaré dels mitjans de comunicació de masses i els cibermitjans. En primer lloc, veurem breument com són els mitjans de comunicació, la premsa, la ràdio i la televisió, així com els cibermitjans. A més, aprofundirem en les característiques de la informació a internet i parlarem sobre els ciberperiòdics en català. Els mitjans de comunicació són entitats privades o públiques que es dediquen especialment a difondre informació dirigida a un públic molt ampli i dispers. Fan una funció social molt important, ja que satisfan la necessitat de saber què passa al món. Ens mantenen informats de les coses que passen i ens ajuden a conèixer fets que d'una altra manera no coneixeríem. A més, es diu que els mitjans de comunicació són el quart poder, ja que no només informen, també interpreten la realitat, la valoren, expliquen històries i donen opinions. No són neutres i responen a una ideologia pròpia. Cosa no només legítima, sinó necessària en una societat democràtica i plural, on un mateix fet pot donar peu a interpretacions diverses i fins i tot oposades. Però els fets sempre s'haurien d'explicar de la manera més objectiva possible. El mitjà de comunicació més antic és la premsa. Existeix des de fa 300 anys, des de l'aparició de la impremta, i és el primer mitjà de comunicació de masses i el vehicle original del periodisme. La premsa és el conjunt de publicacions impreses en paper amb una certa periodicitat, que pot ser diària, setmanal o mensual. Aquestes publicacions estan destinades bàsicament a difondre informació de diferent tipus. Podem distingir entre l'anomenada premsa diària, els diaris, i les revistes, que tenen normalment periodicitat setmanal o mensual. Encara que la informació siga la seva funció més destacada, la premsa periòdica té, com tots els mitjans de comunicació, les funcions d'informar, persuadir, promoure, formar opinió, educar i entretenir. La ràdio es va fer popular a partir de 1920-1930 i es tracta de l'emissió de continguts mitjançant ones electromagnètiques. Amb aquesta s'aconsegueix una immediatesa que no tenia la premsa. La música en directe als estudis de l'emissora, les retransmissions o la radiació de discos configuren el gruix de les emissions de la primera època. Els professionals adeqüen les formes expressives i els gèneres radiofònics a les característiques específiques del mitjà. La ràdio arriba molt més lluny i en un temps molt més curt, i no cal pagar per escoltar-la. Només és necessari tenir-ne un aparell. Després d'haver aconseguit enviar sons a distància, es planteja el repte d'enviar imatges i so. Així naix la televisió, els anys 1940-1945. Primer es van veure imatges en blanc i negre i després en color. Millorar la qualitat de la imatge i de la transmissió han estat les fites amb les quals s'ha treballat des del seu naixement. Recentment s'ha desenvolupat la televisió digital, s'ha comprimit la informació i s'ha aprofitat l'ample de banda, que permet més canals i noves funcionalitats. La televisió ha esdevingut un dels aparells més comuns arreu del món i és també el que més audiència ha tingut. Però l'acceleració en els canvis tecnològics fa que la TDT siga considerada ara tot just una tecnologia de transició. La televisió i els ordinadors estan convergint i la tecnologia IP fa que ja es puguen servir continguts audiovisuals d'una manera no lineal i personalitzada. L'aparició d'Internet a finals del segle XX ha suposat una revolució social, especialment en els mitjans de comunicació. S'ha produït el naixement d'un nou mitjà d'informació amb un llenguatge propi i amb unes característiques de comunicació i continguts diferents de qualsevol dels mitjans tradicionals, tot i que Internet també inclou premsa, ràdio i televisió. A més del canvi en la forma de representar i distribuir la informació, s'han trencat les barreres del temps i de l'espai que limiten, per exemple, la premsa en paper. Els cibermitjans presenten avantatges d'immediatesa i ubiquitat a què no pot arribar un producte físic com el periòdic tradicional, que requereix ser transportat, distribuït i adquirit en un punt de venda concret. La ruptura de la seqüencialitat, gràcies a l'hipertext, la immediatesa, la interactivitat i la multimedialitat són algunes de les característiques innovadores d'Internet com a mitjà de comunicació que ara veurem més detalladament. L'hipertext es defineix com una tecnologia que organitza una base d'informació en blocs diversos de continguts, connectats a través d'una sèrie d'enllaços,
l'activació de la qual provoca la recuperació d'informació. Es tracta d'un nou enfocament per a organitzar informació, en el qual les dades es troben en una xarxa de webs connectats per enllaços. Els webs contenen textos, gràfics, imatges, àudio, animacions i vídeo. Si considerem com es representa el coneixement humà, les persones operen per associació, votant d'una idea a una altra, en forma quasi instantània. L'hipertext reprodueix aquest procés enllaçant continguts en diferents webs. A diferència dels llibres impresos, en els quals la lectura es realitza en forma seqüencial des del principi fins al final, en Internet la lectura pot realitzar-se en forma no lineal i els usuaris no estan obligats a seguir una seqüència establerta, sinó que poden moure's a través de la informació i fullejar intuïtivament els continguts per associació, seguint els seus interessos a la recerca d'un terme o concepte. Una de les opcions més importants que possibilita Internet és la interactivitat, que suposa l'intercanvi dels papers d'emissor i receptor en condicions d'igualtat. Aquesta interactivitat no només es manifesta en la possibilitat de l'usuari de respondre immediatament a una informació, sinó que a més li permet estar en contacte amb el periodista i participar més activament en algunes seccions tradicionals, dels diaris digitals com ara cartes al director, suggeriments, jocs, etc. A més, la interactivitat permet un contacte directe amb altres usuaris. Així poden conversar i intercanviar opinions. La multimedialitat és la integració en una mateixa notícia d'informació de diversos tipus, textos, fotos, vídeos, sons i fins i tot bases de dades. La forma de transmetre la informació ha canviat. Està evolucionant gràcies als avanços informàtics i l'aparició d'altres recursos, com la realitat virtual, que permetrà altres formes d'expressió que tenen al seu voltant una nova retòrica que encara s'està experimentant. Els condicionants tècnics han fet que fins als nostres dies la informació es presenta en intervals de temps determinats. És cert que aquest temps ha sigut cada vegada més curt, però en el cas de la informació textual impresa, la periodicitat més curta que s'ha aconseguit és una vegada al dia. La informació en Internet prescindeix de tots aquests condicionants. Si la publicació periòdica impresa es veu obligada a oferir les notícies d'un dia per a un altre, cada 24 hores, la informació a Internet pot renovar-se contínuament. Passem a parlar dels cibermitjans en català. El primer mitjà tradicional que es va traslladar a la xarxa va ser la revista El Temps, l'any 1994. Poc després, el 1995, va aparèixer la Infopista, precursora de l'actual ciberperiòdic VilaWeb, el primer mitjà sense un referent analògic, obra dels periodistes Vicent Partal i Assumpció Maresma. Aquest ciberdiari és la primera experiència al país d'una publicació dissenyada i pensada exclusivament per a la xarxa i en català. No podem fer una valoració global positiva sobre l'evolució de la presència del català als mitjans de comunicació tradicionals en els darrers 30 anys, tot i que la producció comunicativa és molt elevada en llengua catalana. Però, gràcies a Internet, podem trobar un munt de cibermitjans en la nostra llengua. No debades, el català és la llengua més activa, la 8ª llengua més activa als blogs. En l'actualitat, tots els mitjans de comunicació tradicionals tenen també la seva versió digital. Hi ha aparegut un nombre significatiu de nous mitjans pensats i fets per a Internet. S'amplien així les opcions del públic per a estar informat des de molts vessants diferents. Sens dubte, el futur dels mitjans de comunicació és Internet. Les xarxes socials i altres elements de la web 2.0 estan canviant la forma de fer periodisme i de relacionar-se amb els mitjans de comunicació. Amb la popularització dels mòbils i les tauletes, s'ha obert un espai que ja ha començat a explorar-se i que de segur ens portarà moltes sorpreses. Gràcies per la vostra atenció.